per a empreses. Grans o petites. Per a dissenyadors i dissenyadores. Reconeguts i reconegudes o amateurs. Per a estudiants. Per a la gent que treballa per un món més sostenible. Per a tu. Per canviar el món de veritat, només es necessiten idees diferents per a productes diferents. I tu les tens. Per això et busquem. Si ja tens el teu producte ecodissenyat o el tens en desenvolupament, aquest premi és per a tu. Idees sostenibles, ecodissenyades. Perquè tots som responsables del canvi. Participa-hi i mostra-ho al món. Inscripcions del 15 de gener al 15 de febrer de 2021. Premi Catalunya d'Ecodisseny 2021.